Esclar, que per un intent de major garantia de la defensa, de la imatge de les persones condemnades en primera instància a l'espera de revisió, però també del cos, d'un cos de policia, s'hagi d'anar a buscar una agència de detectius privats, vostès ho consideren lògic? Però és que el problema ve d'enrere. És a dir, el problema és que hem tingut que anar a aquest extrem. Va haver un judici en el qual havia la paraula 5 policies, més testimonis de policies que no es van tindre en compte. Els càrrecs que havien era el senyor Lucian, era la seva xicota, que és una pel·lícula espectacular, perquè quan es va fer la detenció, ella estava molt nerviosa, els propis Mossos li van dir, li estaven explicant que l'havien detingut, el motiu pel qual li estaven explicant tot. Jo quiero ir a la comissaria i que me lo expliquen bien. La van agafar el cotxe, la van portar a comissaria per explicar-li, se li va donar un tracte normal i bo. Un tracte exquisit, perquè se la va acompanyar no volia dir-ho, després a però casa. exquisit. Després se la va acompanyar a casa quan va Estava acabar. amastat, a més, aquesta Fins i tot quan van arribar a casa, se lo puedo explicar a mi vecina porque no entiendo bien, se lo explica a ella que entiende mejor español i tal. I passat això, si després d'aquest tracte, la pel·lícula que s'han tingut que menjar al judici és de que la van agafar per la força, estan condemnats 2 Mossos, en aquest cas, per detenció il·legal, perquè segons els testimonis aquests, com aquesta senyora del vídeo, diuen que la van portar a la força, que la van tractar vexatoriament, i després quan la van portar a casa van entrar a casa d'ella, van escorcollar, o sigui, és una pel·lícula. Llavors, responent, hem tingut que arribar a l'extrem d'investigació privada, doncs potser casos així és una possibilitat. Diu que els xicots, allò, els 5 Mossos que han estat en aquest calvari, perquè porten altrament un any de calvari, tenien una fulla de serveis impecable. Recordeu-nos. L'any 2008, Pilar, és un grup que és d'atracaments, són molt bons i es dediquen no només a atracaments sinó a delictes violents. Que sàpiga tothom, tota la ciutadania, que aquest grup, durant l'any 2008, de 40 casos que van haver-hi a la província de Barcelona, de delictes greus i d'atracaments, en van resoldre 39. Bé, tot això està molt bé, però no... Tot això està molt bé. I per tirar a terra en una detenció els hi fan quants anys de presó? 8 anys? No, 7 anys i 9 d'inhabilitació i en algun cas 11 d'inhabilitació. No, ho dic perquè quan parlem a vegades de sentències, hi ha moltes vegades que la gent diu com és possible tan pocs anys per aquest delicte tan greu. Doncs per una detenció de possiblement una persona molt perillosa que arriba acabant amb un morat, amb un policia que deté atracadors se li poden posar 7 anys de presó. Home, si no hem arribat al deliri, perdoni'm, el deliri. Pilar, perdona, no es pot fer, perdona. En un judici on no s'accepta cap testimoni. Pilar, no es pot resumir tot el que ha passat a aquesta lectura, perdona. En aquest cas, va ser un escàndol. En aquest cas, un escàndol, Josep. perdona. Això no té res a veure amb no dir, no pots dir que està acusat de 8 anys, 5 No pots fer-me una comparació. Per de tenir un senyor. Mai, que és una barbaritat. La sentència diu una altra cosa, és que estiguis d'acord amb la tortura. Bueno, la sentència diu que li fiquen la pistola a la boca, que l'estan agredint durant el trajecte, que hi ha detenció il·legal. Bueno, però estic intentant dir que no és això reduït amb això. Amb un excol·laborador que hi havia, que és el Nando García, i estaven aquí, i li va fer aquesta mateixa pregunta. El senyor Josep Cuní, aquell dia, fa un any, quan va sortir la sentència, que nosaltres vam venir i vam dir que l'havíem acatat, el senyor Cuní li va preguntar com és possible que algú li introdueixi una arma de foc amb algú a la boca de manera forçada i no deixi cap lesió. I el Nando va dir perquè s'obria la boca, perquè quan té una pistola a la boca et l'obres i no deixes marques. I la pallissa que presumptament li van donar els meus companys al cotxe no deixa cap morat, no deixa... És que fins i tot el forense... Si algú ha perdut... El que passa és que tampoc... No es pot reduir, però si algú ha perdut des de fa un temps la presumpció d'innocència en aquest país és la Policia Nacional de Catalunya. La tenim de culpabilitat últimament. I això és un fet. Això no està passant cada dia, David, tampoc, no fotem. Afortunadament, això no passa cada dia. Que la gent no cregui que sortiu al carrer i que la gent no s'anuncia. No només per perjudicar tot. Hi ha organitzacions que es posen d'exemple. Que no tenim un cas de denúncies falses. Fa molt que no tenim un cas de denúncies falses. Molt bé, el clima d'opinió que s'ha... A veure, sisplau, jo em sembla, si em permeten, crec que hauríem de... Acabem, perquè estem ja fora de temps. Però de la mateixa manera que podem considerar, a la vista d'aquestes proves d'un cas concret, que no hi va haver prou garanties processals i que, per tant, es van exagerar moltes coses i no es van tenir en compte, etc, i que això va generar una imatge de culpabilitat absolutament mal aplicada i mai generalitzable a tot el cos, tampoc no podem ara anar a l'altre extrem, perquè tampoc no podem creure, perquè és humanament impossible
que no el col·lectiu dels Mossos d'Esquadra, el de periodistes, el de metges, el de no sé què, tots som angelets. No barregem, no anem a l'altre extrem perquè nosaltres estem aplicant la llei del pèndol. El que estem demanant és treballar amb normalitat, que de fet és el que ens demana la ciutadania de Catalunya. Això està molt bé. És que ens hem trobat molt és que no pot ser que sempre tinguem nosaltres, perdona, la presumpció de culpabilitat. Aquest és el problema, que s'ha girat la truita. I això no és normal. Però això poder tots som una mica culpables, senyor Cuní. Sí, totalment, cap problema. Jo he estat pintat per vostès a les seves pancartes, a les manifestacions, per tant em poden acusar directament, perquè no cal que... Vull dir, em poden continuar acusant, i a mi i vostès m'han pintat a les portades de les seves revistes, és igual, qui sigui. I ja està. Per tant, quan vostès tenen ara la sensació que se'ls culpabilitza sempre, miri, m'ho explica a mi i jo com a periodista li explicaré que no hi ha dia que no em culpabilitzin d'alguna cosa. No hi ha res més fàcil que matar el missatger. Vostès també han matat el missatger. Però hauríem de tenir tots una mica... Ja està, i cap problema. Sí, però no podem... Ajuden la vida, Josep. Ajuden la vida, Pilar, per l'amor de Déu, que a partir del dia que vas anar a dinar amb ells vas canviar el xip. És mentida. És mentida. Molt bé. Perdona'm. No seràs capaç de repassar totes les teves intervencions de 5 anys en aquest programa sobre aquesta qüestió. Jo no havia ni dinat amb ells ni he parlat mai amb ells quan els vaig defensar aquí amb el tema de les Corts. Ni havia ni els coneixia. Siguem equànimes. Estem ara parlant... No. Som equànims. Perdona, no ho ets. Perdona, m'ho soc. Has fet abans una barreja amb altra causa que no té res a veure. Convençuda, i te la defenso. I te la defenso. Estem davant d'un cas concret que mereix ser revisat. Ho analitzem com un cas concret, d'acord? Sí. D'aquí no se'n pot extrapolar res més. No, estem parlant d'aquest cas en concret. Celebro de la seva equanimitat. I no hi ha un problema global de la policia? Tu pots treballar 15 anys bé i alguna vegada sortia un cas, però una sentència com aquesta, i com va sortir immediàticament, jo m'ho trobava treballant. O sigui, la que feies alguna cosa, o anaves a identificar algú, et penso denunciar. I això ens ho hem menjat els últims anys, però moltíssim. És un tema global. I la imatge, o sigui, el que estan dient, aquesta pot extrapolar per la imatge, denunciar el l'única persona que legalment... Denunciar el Mossos surt gratis, i això és el que hem de canviar. L'única persona que podia mentir legalment. Pel delinqüent. Ho hem de deixar aquí. Jo els agraeixo la seva confiança en el programa, en aquests moments, com també en moments difícils, i també m'agradaria que entenguessin que estem aquí per corregir allò que s'hagi de corregir, però també per dir allò que s'ha de dir. Jo sé que hi ha moments en els quals aquí s'han dit coses que a vostès no els han agradat, i estan en el seu dret que no els agradin. I les que diran que no ens agradaran. I estan en el seu dret. Però, de la mateixa manera que vostès reclamen d'entrada que no se'ls culpabilitzi només per ser Mossos, no responsabilitzin el periodisme només per fer de periodistes. Perquè hi ha de tot a tot arreu. En la mesura que jo no tinc cap inconvenient a dir el que diré ara, en la mesura que alguna cosa que s'hagi dit en aquest programa en relació a aquest cas hagi estat desproporcionada, exagerada o poc fonamentada, jo demano disculpes. Però sobretot les demanaré a partir del moment que el procediment judicial s'hagi acabat. Deixem que finalitzi. El van tractar bé. O no. Nosaltres tenim molta confiança que prosperin els recursos en el Suprem perquè són 4 excel·lents professionals que han fet una bona feina. 3:15, si em permeten. En aquest moment està reunit un